Buenas tardes, Xiao Hao. Senyor Jaume Vilella, director general de la Fundació Escola Internacional del Camp, Mr. Jonathan Day, director pedagògic de l'EIC, senyora Armínia Martí, sotsdirectora d'Educació Infantil i Primària i responsable del model educatiu Sòcrates Educa. Sotsdirectora d'Educació Secundària i Batxillerat, senyora Neu Roig, tutora de segon de batxillerat, senyora Concha Pàcar, tutora de segon del programa de diploma del Batxillerat Internacional, professors, familiars i, sobretot, els màxims protagonistes d'aquesta celebració, alumnes de segon de batxillerat. Welcome, everyone. Today is a day of joy, especially for the graduating students and their parents. We are all here to celebrate our sixth graduation ceremony, and we are pleased to share this important moment with all of you, given the exceptional circumstances we are going through. Començarem, doncs, aquest acte amb les paraules de Miss Roig i Miss Pàcar, tutores d'aquests alumnes. Bona tarda a tothom. A veure, jo fa 2 anys i mig vaig aterrar. Vaig tenir la sort d'aterrar aquí a l'EIC. I quan vaig arribar, feia unes setmanes que treballava aquí, i la Miss García em va cridar i em va dir: tenim una decisió, que és a veure qui va de viatge amb qui, les colònies, eh? I resulta que vaig tenir la sort de que em va tocar anar amb els de quart de l'ESO, que no tenia, havia d'anar també amb el Mr. Franquet, que pràcticament no coneixia, i ho sento, Manel, però imposes una mica, i també havia d'anar a Amsterdam. Teníem tota aquesta sort, aquest pack, però la veritat és que va ser un viatge fantàstic. Vaig començar a conèixer aquests alumnes, molts de vosaltres que vau anar a Amsterdam. Ens ho vam passar molt bé, ho vam passar molt bé veient el Museu de Van Gogh, no? Molt. Ara ho han trobat a faltar, perquè aquest any hem fet Van Gogh i la meitat no se'n recordava de què era aquest quadre de Van Gogh. Però vaig tenir la sort després, quan vam arribar al setembre, que em va tocar ser la tutora d'IBU, no? I uns quants ja els coneixia, uns quants ens hem anat coneixent. Vam tenir la mala sort llavors que ens va tocar un bitxito una mica pesat, no? Que encara està per aquí, i vam estar una temporada, doncs, que no ens vam poder veure gaire. Després vaig tenir la sort, quan vam arribar al setembre, de que em va tocar de ser la tutora de BAT 2, la gran loteria, la gran loteria BAT 2. Però la veritat és que durant aquest any ens hem anat coneixent. Vaig conèixer uns nens amb molts dubtes, moltes pors, alguns amb poca confiança de que els poguessin treure aquest curs. I al final, durant tots aquests mesos de treball, de xerrar, de parlar de la confiança, de parlar de una miqueta, no?, de ser bones persones, de dir la veritat, de renyar-vos una mica, no?, una miqueta també us vaig renyar, i de treballar tots aquests valors, doncs jo crec que hem crescut, no?, hem crescut com a persones, tots plegats, i estem aquí, i aquí tots ben guapos, ben bonics, tots plegats. I és això, la vida és sort, mala sort de vegades, amb el bitxito que tenim. Miro aquí, veig cares d'emoció, doncs, de felicitat, de ganes de marxar, de fer altres coses. Miro allà i veig cares també d'emoció, de felicitat, també veig una mica cara de por, no?
perquè aquests, els vostres nens han de volar, no? Han de deixar el niu. A vegades doncs, això comporta una sèrie també de pors, que jo veient l'evolució d'aquest curs us puc dir que la gran majoria estan més que preparats, d'acord? I crec que el tema de la vida adulta que tots vosaltres volíeu veure o viure, amb aquests 18 anys que tots esteu, o heu fet, o esteu a punt de fer, us portarà a la vida adulta, i la vida adulta hi ha pedres, hi ha obstacles, de vegades costa, de vegades ens ho paguem dues vegades la mateixa pedra, la primera vegada fa mal, ens costa aixecar-nos, però amb aquestes actituds, aquests valors que heu anat agafant durant aquest curs, durant aquests anys, us donarà força per poder sobreposar-vos aquests endavants, no? I tirar endavant. I estic convençuda que sí que se'n sortiran pares, estan preparats, no patim, d'acord? Jo des del meu humil punt de vista, el que us vull és desitjar una gran sort, la mateixa sort que he tingut jo, aterrant aquí, coneixem-me amb vosaltres, us desitjo, ja us dic, la millor de les sorts, que sigueu bones persones, això hem parlat molt, la veritat sempre per davant, d'acord? I res, jo des del meu punt de vista us trobaré molt a faltar, vale? Faltem. Good evening. It's such a pleasure to be able to celebrate this event here today, all together, and to finally see some of you in person and not just across a computer screen. First of all, class of 2021, congratulations. You made it. Your graduation. Your hard work, your dedication has paid off. You can't imagine how happy I am to see you today. I've missed you these past few weeks. And I have truly enjoyed being your tutor this year. Your enthusiasm for our classes together truly made the time fly by. Throughout the year, there have been some memorable moments. For example, I will always remember the appropriateness of the deck sealant commercial in our marketing class, the cutthroat Trivial Pursuit game just before Christmas, and your enthusiasm for following all of the COVID-19 rules. As your tutor, I have tried on numerous occasions, with little or no effect, to pass on advice that I thought you might find useful as you navigate your future. Come September, you will all be in different institutions, in many different countries, learning many different things. And so this will probably be the last time I get to talk to you all together. And then this will be my last piece of advice. Many times this year, when I would ask you how you were dealing with the pressure of all those deadlines and those exams that were looming in the ever nearer future, you would mention that this was the most important year of your life, basically implying that your life, your happiness, your entire future depended on this year's outcome. But I want to tell you now that's not true. Your future does not depend on one year. It rests upon the foundation you create every second, every minute, every day that you are here, alive and breathing. With every decision, every action, you are constructing your future, building the pillars on which your life will rest. Your triumphs, of which I am sure there will be many, will be the result of every challenge you faced and the mistakes that you made and learned from. This year was important. But so was last year, and next year will be just as important. In the end, each month, each week, each day of our lives is unique and priceless. Because as the American comedian Art Buchwald said, whether it's the best of time or the worst of times, it's the only time we've got. So class of 2021, I ask you that you do everything to make each day and every day count. And from the bottom of my heart, I truly wish you guys a grand and happy future. Thank you.
Gràcies, Miss Packard i Miss Roig, per aquestes paraules. Passem la paraula als alumnes de segon de batxillerat que també volen dirigir unes paraules a tots vostès. Agrairem que s'acostin Cristina Díaz, en representació de l'AIB, i Pol Avelló, que representa la promoció de batxillerat. Good afternoon, classmates, students, parents, teachers, friends, and EAC staff. Firstly, we would like to thank to all the people who made this graduation possible. Avui us volem parlar en nom de les classes de batxillerat i d'AIB. D'una banda, Cristina Díaz, estudiant de l'AIB, que porta 2 anys a l'EIC, i jo, Pol Avelló, estudiant del batxillerat social, que vaig inaugurar l'escola l'any 2012. Buf, 9 anys. 9 anys que han passat en un oblit tancat d'ulls. Encara recordo el primer dia. Vaig entrar per la porta de recepció i vaig mirar els meus pares amb una mirada de si això era bona idea. Una nova escola, un nou projecte pedagògic. Sòcrates Educa, un nou idioma i un nou grup de companys i mestres. I sí, ens vàrem embarcar en aquest vaixell que finalment ens ha portat a bon port. Recordo tots els professors que hem tingut al llarg de la nostra estada. Alguns ens han generat un somriure, alguns ens han posat pals a les rodes i alguns s'han guanyat un espai als nostres cors. Però no em queda dubte que des de les seves diferents idees pedagògiques tots ens han volgut ajudar a enriquir-nos com a persones. Per mi, l'EIC es va convertir en una segona família, un grup molt fort d'amics on jo em trobava acollit. I segur, i sé que aquest ha estat el sentiment que hem tingut molts i molts d'aquests alumnes del nostre grup. I ha estat aquest companyerisme el que ens ha fet tirar endavant durant tots aquests anys. Gràcies a la meva família i a l'EIC, sóc la persona que avui us parla. Gràcies als meus companys i gràcies a tots els professors que m'han recolzat amb els pas dels anys. Ens consta que hem estat un grup que, com ho dèieu, els mestres? Ah, sí, una mica complicat. Vam inaugurar l'any, aquesta escola, l'any 2012, fent 4 de primària, sent uns 8 alumnes. Aquell petit grup que va iniciar el seu camí amb un acollidor a Miscaparó va anar creixent amb moltes nacionalitats i es va anar transformant en un gran grup. Sí, més mogut, però ple de grans cors, dels que estic segur que el dia de demà tots vosaltres ens sentireu parlar per fets molt positius. Han sido muchos años que han generado una masiva variedad de sentimientos, como alegría, tristeza, nervios, pero en este discurso solo hablaremos de algunos recuerdos que hemos tenido durante estos 2 últimos años. Como pueden observar, iremos cambiando de idioma, no para hacer un show ni nada de eso, sino para mostrarles que a lo largo de nuestro bachillerato hemos consolidado nuestros aprendizajes en 3 idiomas. Son muchos años y muchas vivencias, pero hay alguna que siempre recordaremos cuando pensemos en nuestra estancia en el IB. Like for example, when we play Kahoot every Friday in Mr. Day class to expand our vocabulary and at the same time to improve our pronunciation. También recordaremos cuando, en el caso de bachillerato, hacíamos reformas en las clases, ampliando sus paredes con unos extraños orificios. Pero eso sí, no os preocupéis, que esas paredes siempre terminaban siendo reparadas. I also remember when Miss Gatzola left us a lot of work for the next day, and we were all stressed out. Nevertheless, we all got through it because we, as a class, we are a team, and with the help of all of us, we were able to overcome any doubt that came in our way. It is also very important to emphasize that this experience helped us to know how to work under pressure in moments like this, and not only in our work life, but also in our daily life, which we are very grateful for.
On the other hand, we remember when Ms. Astrid gave us tips and advice on how to love our IAs and SAs during the 2 years of our bachelor, which not only helped us in our school life, but also for our future professional lives. She has been a teacher who has been able to handle every student she has been with since the first day she arrived at this school. She is a person who has been able to deal with a lot of stress, since she carries a very important position in the school, and most importantly, in our development as students. We also have Ms. Packard, our IB teacher. She has been a teacher who understood us since the first day we came to this school. As she knew us for a long time, she has helped us to have stronger understanding during classes and also in our personal lives as a student. Thank you so much, Ms. Packard. We can't forget also about Ms. Mee. She has been a teacher that has helped us improve our work day by day by giving us another realistic point of view to improve our work. And also with her sincerity, she has been able to open up our minds and be more creative. Y no podemos olvidarnos tampoco de Ms. Santa María. Ella ha sido como una compañera para nosotros y al mismo tiempo una profesora comprensiva, ya que las clases con ella eran más dinámicas y eso provocaba que fueran mucho más cercanas e incluso entretenidas. También es importante mencionar a Mr. Año, profesor ya desde hace muchos años en la escuela, con el que hemos establecido una muy buena conexión, ya que nos ha entendido en todo momento y también nos ha transmitido confianza, como por ejemplo cuando hicimos el oral de Spanish B, o las conversaciones que tenía con los alumnos de bachillerato que estaban bastante atacados debido al estrés causado por los exámenes. Y aunque a veces nos diese miedo cuando se enfadaba, aún así siempre nos sacaba una sonrisa. Y eso hacía que las clases fueran más divertidas. Por ejemplo, como muchos recordarán cuando leímos La Tempestad de la Muerte durante el segundo del año del IB, que fue un libro del cual nos sacó muchas risas. También tengo a Miss Ávila. Ella ens ha donat matemàtiques durant aquests 2 anys i encara que tots sabem que és una assignatura que fa respecte, ella ens ha donat eines perquè fossin molt més senzilles i entretenedores. I per perfeccionar el nostre nivell de català, els consells i continguts que ens donaven Miss Margalef i Miss Montserrat, sempre optimistes, amb la certesa que al final ho aconseguirien. On the other hand, we have Mr. Barbie. He was always very aware of us. Every day he was in our class, he asked us if we had any questions, which means that he was concerned about our individual learning. Thank you so much. Com oblidar-nos de Miss Roig? Ella no solament ha estat la nostra tutora durant aquest any, sinó que ha sigut com una mare per nosaltres. Ella ens ha ajudat quan més ho hem necessitat. Quan teníem problemes, ella lluitava per nosaltres. Sempre ha tingut un moment per cadascun dels seus alumnes. Inclús als aniversaris ens felicitava personalment. Ella ens ha mostrat que des del respecte i la confiança tot és possible. I aquest és el missatge més important que li hem pogut donar. Moltes gràcies, Miss Roig. And Mr. Smith, he has been a key tool for all of us since he gave us advice for all our subjects, IAs and SAs. But most importantly, whenever we got stuck in anything, he was there to help us when we were needed. També volem mencionar el gran Mr. Franquet. Ell sempre s'ha sabut entendre que els adolescents són un tema a part i aquesta entesa naixia en les seves magistrals classes. Els seus particulars tocs d'humor, la seva personalitat i la seva perseverància. Ell sempre ha sabut tractar-nos i transmetre'ns els aprenentatges amb paciència i arribant a cadascú de nosaltres. Chapo, Mr. Franquet. I no seria possible acabar aquest repàs del nostre professorat sense dedicar unes paraules a l'omnipresent Miss Ángeles Martos. La seva porta mai ha estat tancada. Sempre ens ha donat consell i tranquil·litat quan ho hem necessitat, tant en grup com si la requeríem individualment. La seva dedicació no troba fronteres. Respon davant qualsevol necessitat educativa amb totes les eines que té al seu abast. Gràcies per ser l'àngel de l'escola. Ara, canviant una mica de tema, un fort record que ens ve a les mans de tots els alumnes és els exàmens. Els que tots tenien por, ja que els professors ens amenaçaven que serien aviat i que causaven aquella sensació de pressió. Però al fi i al cap acabàvem convivint amb ella i acabàvem adaptant-nos. I finalment arribàvem a un punt on fèiem servir aquella mena d'angoixa al nostre favor per a poder aconseguir l'objectiu que en realitat ens havien proposat els mestres, graduar-nos i poder obtenir els nostres proves i diplomes que tant hem desitjat.
We'll miss the extrovert attitude of Paul Capella. Martin, Valerie, and Misha's mystery. Solidarity of Julia. Marina's optimism. Andrew's intelligence. Claudia's and Nick's integrity. Carol and Martina's kindness. Vasil, Joao, Chavi, and Mark's audacity. Gosha's temper. Sarah's and Pablo's cooperation skills. Laura's intelligence. Nico, Dennis, Dimitri, and Albert's curiosity. Paul Mas, Sasha, Arnau, and Paul Bartholo's humor and craziness. The artistic skills of Vini. Naroa's touch of realism on everything. Roger's sleeping streaks. So many qualities that made our 2021 class unique and unforgettable. Tots els professors han sabut com adaptar-se a cadascun de nosaltres i saber què necessitava en qualsevol moment. Sigui de nosaltres que necessitava alguna cosa, sempre hi havia un professor que era aquí per a cobrir aquesta necessitat. També entre nosaltres ens ajudàvem. Quan no enteníem un tema en concret, sempre hi havia un company que sabia del tema i que ens donava un cop de mà sense posar cap excusa. En estos años, nuestros compañeros han sido como una gran familia en el cual nos hemos sabido apoyar en los buenos y sobre todo en los malos momentos. Como por ejemplo, en los exámenes finales del ID y la selectividad de los servicios de base. Nos dábamos ánimos unos a otros para poder superarnos y así mismo poder llegar a nuestra meta. Todos juntos hemos formado un equipo, lo cual hace que todos nosotros seamos uno mismo. Hoy cerramos una gran etapa en nuestra vida, la cual ha marcado un antes y un después en nuestro camino. Pero gracias a todas estas herramientas que LEIC nos ha dado, podremos emprender la vida universitaria y con esto afrontar todos los nuevos riesgos que aparezcan y todos los obstáculos que se nos interpongan en nuestro camino para poder llegar a ser prodigios universitarios. Esperamos que los lazos de la amistad, respeto y compañerismo que se han creado en nuestra promoción perduren en el tiempo y en la distancia, que los diferentes futuros universitarios y posteriormente de trabajo nos marquen y que el recuerdo de nuestra Escuela Internacional del CAMP nunca se borre de nuestras memorias. Muchas gracias. Gracias a todos. Gracias, que ha llegado. Perdón, he dicho a todos, se me ha acabado. Gracias. Si nos puedes compartir unas palabras, muchas gracias. Sí, ahora parece que sí, ¿no? Creo que oye mucho el acople de los altavoces.
Sí, ahora sí, ¿no? Vale, pues me voy a quedar así, quietecita, sin moverme mucho. Vale. Pues gracias, chicos, por ese emotivo discurso que nos habéis dado. Pues buenas tardes y bienvenidos, familia, profesorado, alumnos. Gracias por acompañarnos para celebrar el comienzo de esa etapa que nuestros alumnos ahora mismo comentaban, que es una nueva etapa en esta vida. Y hoy se gradúan estos maravillosos alumnos que aquí tenemos sentados. Y quería empezar hablando de Jesse Owens. Jesse Owens fue un atleta estadounidense que en el año 1936 ganó 4 medallas de oro en los Juegos Olímpicos de Berlín. Y dijo esta frase: "Todos tenemos sueños. Para convertir los sueños en realidad se necesita una gran cantidad de determinación, dedicación, autodisciplina y esfuerzo. Vuestra primera parte de ese sueño se ha cumplido y aún nos quedan muchos, muchísimos más. Aquí tenéis algunas de las personas que de un modo u otro os han ayudado a lograr que hoy estéis sentados aquí, gracias a sus consejos, al apoyo que os han brindado en momentos duros y críticos. Vuestras familias y profesores os han servido para daros esa base tan importante que son los cimientos y poder así construir aquello con lo que soñéis. De aquí a unos años veremos quizás a algún abogado, a algún médico entre vosotros, algún químico, ingeniero, periodista y bueno, quizás algún excelente albañil con grandes habilidades en reparaciones de todo tipo, ¿verdad? Y ojalá que también entre vosotros se encuentre algún profesor, alguno que venga a trabajar en este mismo lugar que os ha visto crecer. Pero seáis lo que seáis y lleguéis donde lleguéis, hacedlo con esa determinación, dedicación, autodisciplina y esfuerzo del que hablaba Jesse Owens y que a la vez os hemos inculcado a lo largo de vuestro paso por la EIC. Y si hay algo de lo que nos sentimos orgullosos es de haber asistido a ese crecimiento, de veros de pequeñitos e inocentes niños, haberos convertidos en adultos y ver cómo acogíais a cada estudiante que se incorporaba a la escuela y a los 2 días ya formaba parte de vuestro grupo. Por ello, algo que os caracteriza es el que sois eso, un grupo con letras grandes, porque os habéis acompañado los unos a los otros en momentos muy difíciles, en los baches que tiene la vida y siempre, siempre ha habido un espacio enorme para desarrollar la amistad, saber sonreír y sacar lo mejor de cada uno en cada momento. Y a partir de ahora le damos la vuelta a la página de vuestro libro de la vida y comienza un nuevo capítulo con nuevas y emocionantes aventuras y muchos, muchos sueños. Y en todos ellos estará siempre el recuerdo de lo que habéis vivido durante estos años con nosotros. Enhorabuena, de verdad, por estar ahí sentados. Y daros las gracias también por ser como sois, porque al final somos lo que dejamos en el corazón de las personas y vosotros dejáis un gran recuerdo. Muchas gracias. Muchas gracias. Thank you very much. Bien, a continuación pasaremos a uno de los momentos más emocionantes de la ceremonia, el momento en que los alumnos recogerán su placa distintiva que podrán colocar junto con las placas de anteriores promociones alrededor de la primera piedra de la escuela. Agradeceremos que los miembros de la mesa presidencial se pongan en pie y que los alumnos estén bien preparados. A los demás asistentes les pedimos por favor que se mantengan sentados para que así los alumnos se puedan hacer las fotografías oficiales con comodidad. Muchas gracias.
Pau Balfagó Gaseni. Júlia Blasco Amigó. Roger Cabré Navas. Pol Capella Torreblanca. Denis Chertenko. Joao D'Amato de Moraes. Basil Day. Cristina Díaz Nasta. Mijail Gorodetsky. Valeri Gorodetsky. Xavi Jofré Molné. Nicolás Jones Castrillón. Carla Camila Pont. Pau Mas Cot. Claudia McGrath Knobs. Nicolas McCown. Narua Ramila Carricondo. Laura Revuelta Berzosa.
Albert Salseng Virgili. Andrés Verdevent Güell. Pablo Baquer Vic. How disappointed you were when they announced that you would be doing IB exams in May and selectivity in June, but you've risen to the challenge, and now I know you're really pleased with yourself. So well done, BAT, well done, IB. You've done the exams, we've done it properly, and I think we've done it with confidence. All we need now is the results. Fingers crossed. I've immensely enjoyed my lessons with you, and I hope that you've learnt many things on the way and gained a taste in my particular classes for literature and an insight into human behavior. But of course, as Dr. Ferrate, our governor, our president, who would be here tonight, but for COVID conditions, he would say that the learning is more important than the teaching. He's right. This whole group is a cohort of young people with personality and talent. You don't know what's waiting for you in the future. And when you started BAT and IB2, or IB, you couldn't have predicted the events of the past year and a half. I'm convinced this school has done its part in preparing you well, academically, socially, and as a citizen to play your part in a world which is changing fast and holds more surprises for us in the future, that's sure. You will be taking us through it, and I think, and I hope, that the world is in safe hands. I'm sure. As head teacher, I remind everybody that this is our sixth cohort of BAT IB students, and we've concentrated much time and energy with you and behind the scenes to help you achieve your success. You'll take away qualifications, but also values and ideas and experiences. Now we will have students in over 50 universities around the world. 50. That's amazing for a school which is less than 10 years old. In fact, it's unbelievable. We're not even 10 years old. Nearly 9. I know you'll look back and you'll realize how many little seeds were planted for future growth. And I hope you'll come back and share your life experiences with the younger generation of EIC students, remaining always part of the extended school community. You will be alumni. In English, we call you old boys and old girls. But alumni sounds better, doesn't it? We hope to see you in December, again, fingers crossed, for our alumni lunch, or at least online. You're all invited to meet up, share your new lives with us and with the younger students who look up to you and who admire you and will soon be following your footsteps. And you will inspire them by what you're doing and what you've done. You will now go your separate ways, but you'll remain in contact. You'll meet up virtually and in cities around the world. But you'll always be part of this school with your name on the plaque here in the forum. Enjoy the celebrations for your new freedom, but more than just freedom, it's the liberty to determine your and our future. I wish you a good night out tonight, and I wish you the best. You deserve it. Thank you very much. Thank you, parents. Thank you very much, Mr. Day. Per concloure l'acte, agrairem les paraules del senyor Jaume Vilella, que ens parlarà en representació de la Fundació Escola Internacional del Camp. Si us plau. És aquest, oi?
Bona tarda a tothom. Buenas tardes. Welcome to everyone. Nice meeting you. Ho he de dir perquè a nivell personal sempre és una satisfacció estar aquí, a nivell professional també és una sort, de fet, però avui molt especialment. Jo crec que feia més d'un any que molts de nosaltres no coincidíem en un mateix lloc tanta gent. Poder-ho fer, fer-ho amb salut, per un motiu d'alegria i positiu com aquest, crec que és una sort que compartim i que hem d'anomenar i celebrar, perquè és una gran sort que estiguem avui aquí, tots amb salut i feliços. No era trivial aconseguir-ho i ho hem aconseguit entre tots. Començaré resolent tres dubtes que sé que almenys alguns dels meus companys tenen. No, no seré breu. Sí, sonarà paternal. No ho puc evitar, perquè també penso que l'escola, i abans ho comentava amb una de les famílies que està aquí, és familiar. És una escola familiar i alguns de vosaltres, famílies, ho sabeu bé perquè fa 9 anys que compartim aquest trajecte plegats i ens hem vist créixer plegats. Per tant, canviar aquesta condició de paternalisme familiar i d'acompanyament que hem tingut sempre, tampoc ho intentaré ara. No serà avui el dia, no us estalviareu vosaltres tampoc, promoció del 21. En tot cas, és veritat, com deien els meus companys, que estar aquí avui i veure alumnes, nois, noies, joves com vosaltres acabar el batxillerat i emprendre camins tan diversos i tan potents, tan interessants com els que emprendreu, és per tots nosaltres un somni fet realitat, que revalida i ens ajuda a seguir fent esforços i sacrificis tots els que calguin sempre per apostar tots plegats per un projecte educatiu, per l'educació amb lletres majúscules, en general. Una bona educació per tothom. Però aquest no és un somni que s'aconsegueixi de forma casual, no pas, ni molt menys, perquè són moltes les coses i moltes les persones que han d'intervenir perquè vosaltres avui pugueu ser aquí disfrutant aquest moment. En bona part, el mèrit és vostre, però també de l'entorn i les persones que us acompanyen i que han pres decisions moltes per vosaltres i pensant en vosaltres. En reunim aquí unes quantes que vull nomenar, les d'un patronat que un dia de forma generosa i altruista decideix crear un projecte educatiu, una escola, tirar-la endavant i defensar-la, també en temps tan complicats com els que hem vivut aquesta última temporada, o especialment en aquesta última temporada. Però sobretot l'equip de professionals, un petit grup d'ells aquí representat, aquí amb nosaltres, que des del primer dia fins l'últim que vosaltres veu entrar a l'escola, des del primer dia fins avui ho fan possible. També especial menció, especialment en aquest grup i en aquests cursos de batxillerat i batxillerat internacional que heu fet en un entorn de pandèmia, qüestió anòmala que ningú podia preveure en el seu moment. Com s'han buscat solucions, com han trobat solucions i com s'han procurat que tinguéssiu el major número de dies possibles d'escolarització ininterrompuda sense perdre continuïtat, ni suport, ni contacte, ni motivació, ni rutines, que són molt importants. Tot plegat, bo pels vostres estudis, bo, segur, pels resultats que tindreu, que aviat els recollireu, però sobretot, i vull enfatitzar-ho, bo per la vostra salut i bo per la vostra projecció futura. N'estem convençudíssims, salut i projecció serà el millor que haurem aconseguit amb aquesta continuïtat. I tanta gent i tantes coses han intervingut que heu de saber recordar i portar amb vosaltres. Al voltant de la vostra promoció, cada un de nosaltres, a més, i vull remarcar-ho, hem hagut de vetllar portant-vos com amb cotons i amb volandes, preocupant protegir-vos fins l'últim dia de forma molt especial, com també vam haver de fer-ho la promoció passada, perquè poguéssiu arribar a aquests exàmens que heu fet aquestes setmanes i a les proves d'accés i a les preparacions per accés a les universitats que, com deia Mr. Day, us esperen arreu del món. Perquè hi arribéssiu intactes, perquè arribéssiu preparats i perquè arribéssiu sense perdre ni dies ni oportunitats. Per això s'han hagut de prendre moltes iniciatives i moltes accions que l'equip de l'escola ha tingut i ha pensat per vosaltres. Però també i bona part del mèrit és vostre, perquè heu encaixat les condicions, els protocols i les rutines no només amb dignitat, sinó amb solidaritat i molt correctament. Vosaltres emplacareu els fruits, però nosaltres us en volem fer el reconeixement i donar-vos-en també gràcies, perquè heu assumit la part que us toca com a representants dels estudiants dintre d'una escola que té nens de 18 fins a 18. Per tant, gràcies i felicitats. També vull recordar, i no vull passar paraula en aquest moment, i molt especialment us vull dir a vosaltres, que cal reconèixer el mèrit que tenen les vostres famílies, i a elles els volem donar les gràcies. Elles han decidit per vosaltres tot el que ha passat fins ara, i entre elles, invertir per vosaltres en educació,
donar-vos en l'educació la millor herència possible per a un futur que us espera, perquè esdevingueu aquests ciutadans lliures, preparats, cultes, solidaris, treballadors, emprenedors, que ja sou i segur que sabreu ser encara també en el futur. I també jo, en nom de tot l'equip i de l'escola i del patronat, vull donar gràcies i reconeixement a les famílies, les que fa 9 anys que estan amb nosaltres i les que fa tan sols mig curs o un curs o dos cursos que estan amb nosaltres. Perquè ens han confiat allò més important, precisament, que és l'educació dels vostres fills i les vostres filles. I en som conscients, és un bé preuat i l'hem compartit. Gràcies per aquesta confiança. I molt més en temps de pandèmia, perquè res del que hem fet era fàcil. I és cert, l'escola, els professionals, han fet moltes coses, s'han esmerat per fer el màxim que pensàvem que podíem fer pels vostres fills i filles. Però no sempre ho hem encertat i no sempre ha estat fàcil. I moltes vegades, quasi sempre, us hem tingut al costat. Els vostres pares i mares ens han donat alè i ens han ajudat com més ens calia. I per tant, per això també, el nostre reconeixement i el nostre agraïment. És molt cert i molt sentit en el món de l'educació i en els professionals del món educatiu que l'agraïment és la millor de les reconeixements que podem tenir, perquè és allò millor que podem recollir després de preocupar-nos dels nostres alumnes, els vostres fills i filles. Però no són només persones i gestos el que voldríem que us enduguéssiu amb vosaltres, voldríem sobretot que us enduguéssiu també valors i principis que us acompanyin la resta de la vostra vida en tot allò que feu i tot allò que us proposeu. Emprendre els reptes, atrevir-vos a afrontar els vostres propis somnis, la valentia de fer-ho i fer-ho possible fins a aconseguir-ho, i el compromís, el rigor, l'honestedat i sempre l'esforç i la generositat en tot allò que feu. I també, sobretot, que us enduguéssiu un agradable record de tots els dies que heu viscut a l'EIC, malgrat han sigut amb mascareta i en temps de pandèmia per molts de vosaltres. Faig un parèntesis i lamento el que explicaré ara perquè alguns de vostès ho han sentit 3 vegades. És el problema de venir a graduar 3 fills. I aquí hi ha més d'una família que això ja ho celebra avui. Vull fer menció al ritual, vull fer menció a la litúrgia que avui aquí compartim, perquè no voldríem que marxéssiu de l'escola sense ser-ne conscients, entre altres coses perquè vosaltres a partir d'ara hi sereu sempre aquí amb nosaltres. I també per a les famílies que no han graduat abans un estudiant i que ens agradaria que coneixessin la simbologia d'allò on som i allò que estem aquí ara celebrant, més enllà de la seva graduació i tot el que implica. Estem a la plaça del Fòrum, per nosaltres la plaça del poble, una escola familiar que busca el contacte amb els seus membres, la seva comunitat constantment, parèntesis a part en el temps del Covid. I aquí hem volgut interpretar-hi sempre història, pau i agraïment. Són els esdeveniments que cada dia celebrem a l'escola, les entrades, les sortides i les trobades amb els alumnes i les famílies. A la plaça del poble ens hi acompanyen 3 elements fonamentals per nosaltres. Una olivera que simbolitza el temps, ens la presideix, ens dona vida i ens recorda la Mediterrània i la pau. Per altra banda, la primera pedra, que la tenim allà al mig, jo no he posat vosaltres les plaques, que va costar molt de posar, ara fa molts anys, però que un cop posada és allà, des d'allà on tot ha crescut i hem anat fent-ho bo. Llegiu-ne la inscripció que hi ha abans de que marxeu de l'escola, si no ho heu fet mai, perquè val la pena i té molt de sentit, especialment per vosaltres avui. I al voltant de la primera pedra, les plaques que els hem donat als vostres fills i filles, a vosaltres, estudiants que es graduen. Les plaques van pensar que serien aquell reconeixement de la història d'una escola que pas a pas, dia a dia, amb cada un dels seus protagonistes reals, que són les persones que la fan i els alumnes que es graduen, aniria explicant el pas del temps. De fet, la imatge era com si talléssim l'arbre, com si talléssim l'olivera i al centre hi tindríem l'anell, i al voltant tots els anells ens explicarien la seva història. De la mateixa manera llegirem la història de l'escola al voltant de la primera pedra. I així és com avui vosaltres, en definitiva, us incorporeu a la història de l'escola. I constarà per sempre que sou, per mèrits propis, una gran 6ª promoció de l'Escola Internacional del Camp. Fet especial també que alguns ja hi teniu germans i germanes. Però cada un de vosaltres deixarà molt més en el record que aquesta placa, entre aquestes parets i aquestes persones que estarem aquí sempre que us calgui. Us recordarem per moltes raons, per la vostra personalitat, per les vostres característiques, pels vostres fets singulars, les anècdotes, les bones i les no tan bones, que n'heu explicat alguna, i per tot això us recordarem sempre i sempre sereu estimats. Vosaltres sou també part de la història de l'escola. I puc recordar alguns exemples, alguns, el Pau, el Pou, la Laura, que ens acompanyaven el primer any quan vam obrir l'escola, petitons, com vosaltres us recordeu, petits, com us recorden les vostres famílies, abans m'ho deien,
però també alguns que formaran part de les imatges que traurem en llibres i explicaran la història de l'escola. Per exemple, i per donar algun exemple, el Javi, amb cara de bon nen, donant la benvinguda al conseller Mas-Collell el dia de la inauguració de l'escola, o la Martina, que posava una paletada de terra a la primera pedra de l'escola el dia que la vam posar, o d'altres, com el Basil Day, que va arribar un dia amb una furgoneta molt gran, una Mercedes-Benz, quatre germans i un director d'escola, això no passa cada dia, d'aquesta família ens en recordarem, o la Júlia, que simbolitza un tipus d'alumne que canvia d'escola, canvia de currículum, canvia de país, i ho fa amb il·lusió i voluntat de trobar oportunitats en el canvi, i ho fa decidida pensant que aquesta és l'opció que li convé. Esperem que hagi sigut així. I així, per molts motius, tots vosaltres. Cada un té una història singular i per cada un la sabem, la coneixem i l'estimem. És una sort i una riquesa que ho puguem tenir entre nosaltres. Per acabar i resumir, sent que he pres la paraula no només en nom meu com a director general de Fundació, sinó en nom dels companys patrons que avui no poden acompanyar-nos o del mateix president per una qüestió de protocol i de seguretat de la Covid, voldria compartir amb vostès dues observacions que tant el doctor Ferreter, president actual de la Fundació, com el president fundador Josep Maria Bach han fet sempre en aquest acte. Intentaré ser literal per no penjar-me jo les medalles. El doctor Ferreter, que molts de vosaltres heu vist moltes vegades, sempre sorneguer i molt savi, us diria una aparent simplesa, però molt més vàlida del que us pugueu imaginar. Us diria, entre d'altres encerts, que sigueu atrevits, que una mica desenfadats, agosarats, flexibles, ell fins i tot diria gamberros, potser, adaptables, perquè les regles de joc d'avui poden no valdre demà, perquè els paradigmes del present poden ser diferents en el futur. I com a millor exemple, perquè us en dugueu comptes o en recordeu tota la vida, us diria, fixeu-vos en els dinosaures, grans i poderosos com eren, dominaven el planeta, però han desaparegut. Mireu, en canvi, les formigues. Eren petites i insignificants, però van saber adaptar-se i encara les tenim amb nosaltres. Per tant, flexibilitat i adaptabilitat, sempre i en tot moment. I continuo amb una reflexió que ens faria en Josep Maria Bach. Avui em sembla especialment adient recuperar-la i us diria, l'EC i la família us ha fet el favor a vosaltres, els alumnes, al donar-vos eines molt potents, però també ho ha fet el conjunt de la societat, pujant al nivell competitiu amb el que podreu lluitar i afrontar tots els reptes que us proposeu. Ja teniu amb vosaltres la millor de les eines per fer-ho, que és una bona educació. Però deixeu-nos expressar també de nosaltres, tota la comunitat, cap a vosaltres, els que es graduen, que d'alguna manera heu de ser conscients que això no deixa de ser també un cert compromís i una responsabilitat per vosaltres. Administreu-la bé, si us plau. Per part nostra, us tenim tanta confiança a vosaltres que us hem eternitzat amb una placa commemorativa. I acabo amb unes paraules meves i en nom de tot l'equip de l'escola. Que tingueu molt d'èxit a la vida, una vida exitosa, una vida plena, sana i valuosa. Feu-la valdre, com deia Miss Pecard. Que continua a partir d'ara amb noves etapes. S'us obriran quantitat, moltes oportunitats i moltes portes de bat a bat. Reptes sense límits, projectes infinits, que de fet, si em permeteu que us ho digui, crec que només poden tenir una única limitació, i és la que vosaltres li poseu. En nom de tot, doncs, els presents i els absents que des d'algun lloc també ens segueixen, reiterar-vos les gràcies, família, estudiants, companys que han fet bo aquest viatge, l'enhorabona i moltes felicitats. Gràcies, senyor Vilella. To conclude, we will now proceed to take the official pictures of our students next to the olive tree. Please follow the instructions of the photographers. I think the students have a surprise for their tutors, so please.
students. Excuse me, back to students. I think IB2 has something for Ms. Packard as well. So if you give them some space. Ms. Packard, please. There's something for you. Thank you.